conocerse, enamorarse, disfrutar, vivir juntos, casarse, tener hijos, controlarse, gritarse, insultarse, arrepentirse, volver a caer, asfixiarse, agredirse, odiarse. No sé anar-me'n. Per molt que ho intento, no sé quan parlar-ho. No sé quan fer-ho ni cap a on. M'encantaria poder dir fins aquí, però tot em frena. Em frena la casa, em frena el poble, em frena la família, em frena ella. Em freno jo. jo. No sé sortir. Vull poder, i sé que puc. Però ara tot m'atrapa, tot em subjecta, tot m'ofega i... No ho aconsegueixo. No puc continuar així. A les nits penso que al matí següent tindré forces. Construeixo mentalment la meva pròpia sortida. Penso... Faré això, faré allò altre, però res. Em desperto i sóc com la realitat. I me n'adono que m'està resultant molt difícil sortir. I ho aconsegueixo per un moment. Ho aconsegueixo i respiro. Per un... I si fujo? I si m'enfronto? Però després arriba i de nou estic atrapada aquí, al meu propi lloc, a la meva pròpia vida. Per això vull anar-me'n. Necessito anar-me'n. Deixa'm anar-me'n, sisplau. Perquè encara que no sigui el que volen, necessito poder fer el que jo vulgui. I ara el que vull és viure.